Se desplomen els planetes i galàxies allà dalt l'oceán i pernocten en silenci les constel·lacions. Joan Miquel Oliver, fundador del grup Antònia Font, ha retornat als escenaris per presentar el seu tercer àlbum en solitari. El compositor i guitarrista mallorquí ha presentat aquest divendres al Far de Calella les cançons del disc Pegasus, en el qual proposa un viatge musical per la samba, la cúmbia, l'electrònica i el rock. Ha estat acompanyat als teclats per Jaume Manresa, també ex-Antònia Font, i Charlie Oliver a la bateria. Joan Miquel Oliver ha estat l'encarregat d'obrir el cicle de les nits d'estiu a Calella. A vaixells estavellats, ben estar massa ventats. Amors i tampoc bastons, no són dignes dels calçons. Paisans estabornits, a països malparits, i uns gazeles i elefants. Són més dignes que